Bueno, Pardo, va. Programa 901. De què ens parlaràs avui? Doncs mira, avui parlaré d'una cosa que jo crec que us agradarà per una raó, per la importància tan gran que va jugar Espanya precisament amb la invasió de Sicília, amb la invasió aliada de Sicília a 1943. Per tant, estem parlant de la postguerra espanyola i dins de la Segona Guerra Mundial. Exactament, això va ser 1943, la invasió va ser aproximadament el mes de juliol, em sembla que va ser el 10 de juliol de 1943, que va haver la invasió aliada per entrar a Sicília. I avui en parlarem d'aquest tema perquè és un tema que és molt curiós, i a més hi ha bastanta literatura sobre aquest assumpte, que inclús s'han publicat llibres sobre aquesta qüestió, etc. I d'això en parlarem. Jo crec que pot ser interessant perquè és un ingeni el que es va fer per portar tota aquesta operació endavant i com es va gestar tota l'operació. Ja que parlem d'espionatge, un dia podries parlar de la Camarga, que també és un altre tipus d'espionatge. Sí, bueno, però és un espionatge de via estreta. Bueno, ja ho veurem, aviam. Un espionatge via estreta. És pobre. I la prova és que els espies s'han plegat, perquè ja no s'hi arribava. Vull dir que així estem, però bueno, què hi farem? En fi, Històries Pardianes, programa 901, avui que som 10 d'octubre de 2014. Sí, senyor.